Avui celebrarem el Dia Mundial de la Poesia. Bé, de fet, el Dia Mundial de la Poesia va ser el dia 21 de març i nosaltres la celebrarem avui, que és el dia 26 de març. La UNESCO va proclamar aquest dia, 21 de març, Dia Mundial de la Poesia, i per celebrar-ho, la Institució de les Lletres Catalanes, amb la col·laboració de diverses entitats públiques i privades, entre les quals hi ha el Consorci per la Normalització Lingüística, doncs celebra una gran festa de la paraula i les lletres i fomenta tot un seguit d'iniciatives presencials o a través de la xarxa arreu dels territoris de parla catalana. Es fa la tria d'un autor o autora que se li encarrega un poema i és traduït a nombroses llengües, mostrant la riquesa mundial de la poesia en un joc que tornareu poètic de gran extensió territorial, amb celebració des de l'Alacant fins a l'Alguer i de la Franja fins a Felicitats perquè estem aquí tots reunits per celebrar un acte molt important com és el Dia Mundial de la Poesia i espero fer-lo el millor possible i que us agradi a tots. La poesia de la Montserrat Abelló és tan sols la paraula nua, com bé ha dit la Núria, i comença així. Tan sols la paraula nua, la teva, mai la d'una altra, la que reflecteix una vida dins d'una solitud, corulla de promeses on tot és possible. S'esvaneixen els dubtes, la foscor claro es torna i els sols variants i múltiples cauen damunt cada mort, el cobreixen i donen força. Enllà d'aquest ser, tan precís que s'allarga en el contingut de cada paraula clara, com ho és la poesia. Tan solo la palabra desnuda, la tuya, nunca la de otro, la que refleja una vida en una soledad, rebosante de promesas, donde todo es posible. Se desvanecen las dudas, la oscuridad claridad se vuelve, y los soles variables y múltiples caen sobre cada expresión, la cubren y dan fuerza. Más allá de este estar ahí, tan preciso que se alarga en el contenido de cada palabra clara, como lo es la poesía. الكلمة العارية فقط كلمتك أنت أبدا ليس كلمة الآخر. الكلمة التي تعكس حياتها داخل الوحدة مليئة بالوعود حيث كل شيء ممكن. تخفي الشكوك ويصبح الظلام نورا. الشموس المختلفة والمتعددة تتساقط فوق كلمة كلمة تغطيها وتعطيها قوة. الأكثر أهمية من الوجود هو أن تتوافق مع مضمون كل كلمة واضحة مثل ما هو الشعر. Les doutes s'avanoisent, le noir devient clarté et le soleil change et multiplie, tombe sur chaque mot, le couvre et rend fort au-delà de sa présence si précise qui je prolonge dans le contenu de chaque parole claire comme l'est la poésie. Tunelo dude yako kama mwingine ambayo huonyesha maisha upweke ndani kamili ahadi ambapo kila kitu iwezekanavyo maisha tekeleza kabisa giza linakuwa mwanga na hata tofauti nyingine huanguka juu ya kila neno kufunika kutoka nguvu zaidi hayo ya kuwa na hivyo sahihi ya kwamba mauthuni pumkiwa kwa kila kazi ya wazi jinsi ni hii ya mashairi. Arabu
Only the naked world, you are only never another's. And that's another refresh a life within a salute, overflowing the promises, wherever everything is possible. Doubts are vanishing, darkness are brightened, tannins are various, but five suns falls upon every the world, and cover it is and the leg straight. Beyond this, begin there, so a third that is stretched out in the continent of the each clear the world, as place is. A tua nunca a do outro, a que reflete uma vida dentro de uma solidão, transbordante de promessas onde tudo é possível. Desvanecem-se as dúvidas, a escuridão luz se transforma, e os sóis, variantes e múltiplos, caem em cima de cada palavra, cobrem-na e dão-lhe força. Mais além de estar tão preciso que se alegra no conteúdo de cada palavra clara, como é a poesia. Лишь только голое слово, лишь только голое слово, твое ничье больше, что отображает жизнь в переполненном обещаниями одиночестве, где все возможно. Рассеиваются сомнения, тьма светом становится, и разнообразное солнце во множестве падает поверх каждого слова, прикрывают его и наполняют силой. За пределами такого бытия, настолько выверенного, что оно увеличивается в содержании каждого ясного слова, ведь такова поэзия. Sa'yo lamang at hindi sa iba, na sumasalamin sa isang buhay, sa mapanglaw na lugar, na puno ng pangako kung saan lahat ay posible. Mawawala ang lahat ng alinlangan, ang kadiliman ay nagiging kaliwanagan. Ang kaliwanagan ay sumasang-ayon sa bawat salita, tinatakpan nila ito na, at binibigyan ng lakas. Lampas pa ito sa naroon, tumpak na pinalawak, pinalalawak sa nilalamunan ng bawat malinaw na salita. Katulad ito ay isang tulad.